Models i organitzadors de la desfilada per la vida s'han reunit aquest dimecres a la seu de la Fundació Onco Vallès per acabar de tancar els últims detalls d'aquesta activitat, que des de 2004 mostra les últimes tendències de roba de carrer i de bany. Aquest any es farà al carrer Anselm Clavé. No ha parat mai la desfilada, mai, ni el Covid, o sigui, s'ha fet cada any. I aquest any, com a cosa molt especial, doncs es farà aquí a l'Anselm Clavé, entre Ramoneda i la Font d'Europa. I, bueno, i estem molt contents perquè hi ha 20 models i participen totes les botigues de roba i, com sempre, i Margaret i l'Esvelta, que farà tota la roba, que és roba de bany, però és la roba que pot portar qualsevol persona, sense etiquetes. La roba que vamos a lucir son trajes de baño, bikinis, ropa interior, ropa también de deporte, para que vean que es exactamente igual que la de cualquier otra mujer que no ha padecido la enfermedad. O sea, independientemente de que lleve prótesis o no, ellas pueden llevar las prendas que nadie va a notar si hay una diferencia, por ejemplo, de un pecho a otro. Eso. Aquesta és una activitat on no només hi participen persones que estan patint o que han patit un càncer, ja que l'objectiu és mostrar una nova faceta de la normalització en el dia a dia envers aquesta malaltia, que com moltes d'altres es pot vèncer. Per tot això també hi ha models que són amics, familiars i persones vinculades a la Fundació. El desfile és per a mi és una experiència grata perquè després d'haver passat un problema de càncer de pulmó, vale, me motiva i me da una ajuda molt gran en lo que és a nivell emocional. No cal ser afectada de càncer per poder col·laborar de la manera que sigui amb Onco Vallès i amb qualsevol entitat. I ens ho passem molt bé, és molt divertit i bueno, és una tarda agradable, la veritat. La desfilada es farà divendres a partir de les 5 de la tarda al carrer Anselm Clavé de Granollers.